Bé, les cerques de comparació intermunicipals és una eina de gestió que la Diputació de Barcelona posa a disposició dels municipis basada en el benchmarking. La idea de comparar per millorar a través d'un quadre de comandament que ha sigut consensuat amb els municipis i ens permet tindre dades de serveis municipals i comparar-se els municipis amb municipis semblants i prendre decisions d'allò que poden millorar. Jo penso que té una utilitat molt important per la meva feina. Per una banda, perquè em permet disposar de dades que pel dia a dia no podria recollir-les, vull dir, i són molt útils a l'hora de presentar treballs, fer estadístiques i detectar oportunitats de millora i al mateix temps punts febles. Però per una altra banda, sempre quan em fan la valoració i que expressi la meva opinió, considero que el més important dels cercles és l'oportunitat de compartir experiències, conèixer que hi ha altres municipis que tenen la mateixa problemàtica, com l'han solventat. Bueno, pues a mi la participació als cercles m'aporta moltíssim pel fet de poder d'alguna manera trobar-me amb els altres col·legues i tècnics, compartir experiències, compartir dades, poder d'alguna manera relativitzar, saber si el meu camí o el camí del meu servei és el correcte, i compartir experiències i innovadores i que ens puguin d'alguna manera millorar la feina de cada dia.